El Partit Popular continua pensant en la moció de censura a l'Ajuntament de Palma. Avui de matí ha assegurat que hi ha suficients motius per impulsar-la. Ara bé, han assegurat que només farà falta, la faran, si Unió Mallorquina els dona suport sense exigir res a canvi. Aquest anunci ha estat el mateix dia que el Partit Popular ha fet un repàs de les seves reunions amb els sindicats de les empreses públiques. Els conservadors veuen la situació molt complicada donat l'elevat dèficit que arrosseguen. Per això, el proper ple presentaran una proposta de comissió per seguir els plans de sanejament. El PP també ha denunciat que al consistori palmesà s'han cobert centenars de llocs de feina de lliure designació amb la finalitat, remarquen, d'impedir la carrera administrativa dels funcionaris municipals. El proper ple municipal presentaran un conveni marc per tal de regularitzar aquesta situació. Tot això en un context on el Partit Popular no descarta la moció de censura per governar en minoria. Lo más fácil para el Partido Popular, lo más cómodo para el Partido Popular es ver los toros de la barrera. Pero nuestro compromiso con la ciudad de Palma nos dice y nos obliga a que si podemos hacer alguna acción positiva por la ciudad de Palma, la hagamos, sin tener en cuenta la rentabilidad política, que es lo último que miraremos nosotros.